Llavors vaig aprovar de fer una mica un tancament a tot això, no? Sobre la pregunta de l'art, no? L'art és necessari, no és necessari, totes aquestes coses. Posem, per exemple, la música. La música és necessària per a les nostres vides, per a la comunitat, és un generador de col·lectivitat. I la música ens pertany a totes. Però aquesta música que ens pertany a totes i que és un generador de totes aquestes coses és el que podem fer tu i jo quan ens ajuntem i ens posem a cantar a casa, no? I passen totes aquestes coses, no? Ens dona aquesta sensació, aquest subidon, aquesta mena de compartir un moment concret a través d'aquest canal, que és cantar plegades. Després hi ha una altra cosa, que són els productes artístics relacionats amb la música, els productes culturals relacionats amb la música, que és allò que fa un grup concret que s'ha especialitzat en fer productes musicals. Si a mi m'agrada el que fa un grup en concret, hauré de donar suport a que puguin seguir-ho fent, a que segueixin, doncs això, especialitzant-se, fent recerca i generant el producte en concret que després doncs, em fa bé. I una cosa no exclou l'altra. Si no li donem suport a la gent que està generant productes que ens fan bé, no desapareixerà aquesta mena de producció cultural, perquè això forma part de l'estructura en la que vivim. El que passarà és que caurà qui no té el suport d'altres formes de capital i també dels grans capitals culturals. Llavors, ens hem de preguntar si volem que els grans capitals culturals decideixin a quins productes tenim accés perquè són els únics productes que existeixen, són els productes que sobreviuen. Això també forma part d'agenciar-nos de les formes dels productes culturals que volem, productes culturals. I també atendre en aquestes eleccions que fem a la qüestió del monocultiu, d'adonar-nos de quina mena de productes culturals estem consumint. I al mateix temps, parlant de monocultiu, també demanar-nos si la nostra relació amb la cultura i amb l'art es redueix a aquest, justament al consum de productes culturals. I si estem deixant fora del nostre mapa mental moltes altres formes culturals que tenen també aquest mateix sentit de ajudar-nos a canalitzar coses que ens estan passant, generar comunitat, fer-nos sentir que ens estan passant coses i que pertanyem a coses que estan passant més enllà del que ens passa individualment i tot això. No? On estem buscant aquestes respostes? Únicament on les estem buscant, si les estem buscant únicament a un lloc i quins perfils de producció d'aquestes coses estem rebent i estem alimentant. Una mica tot això.